Un any més posem en marxa el xec cultural escolar per a totes les famílies de la nostra ciutat i tots els estudiants. 30 euros, com sabeu, per estudiant, per a alleugerir la tornada al curs, la tornada al col·legi i, sobretot, estar del costat de les famílies avançant-nos a les necessitats i en un moment on ho necessiten. Entrem a la pàgina web de l'Ajuntament, és molt senzill, gandia.es, web de l'Ajuntament de Gandia, i hi ha un banner en la plana principal de la web on podem accedir directament per a generar el xec. En aquesta pestanya faríem clic en l'apartat d'obtenir el teu xec escolar, accediríem i introduiríem dos conceptes. En primer lloc, el NIA de l'alumne i després el DNI, NIA o passaport del pare, mare o tutor legal. Faríem clic en generar el xec i ja tindríem per a descarregar el xec cultural escolar, que a més sabeu que heu de gastar en els comerços de proximitat, en els comerços locals. És la tercera edició d'este xec cultural escolar, 30 euros per estudiant i una inversió econòmica amb una partida del pressupost municipal de 200.000 euros d'inversió per a facilitar als més de 7.000 alumnes que tenen dret. És un moment de tornada al col·legi, de fer front a un nou curs escolar amb energies i sobretot amb esperança renovada. Per això, quan més ho necessiten, l'Ajuntament de Gandia tornem a estar del costat de les nostres famílies i dels nostres alumnes, perquè recordeu, sempre el millor està per vindre.